Avui s'ha celebrat el Consell General del Pacte Industrial de la Regió Metropolitana. Aquest cop la reunió s'ha fet a Terrassa. Hi han participat alcaldes i responsables dels diferents organismes que en formen part, entre ells ajuntaments, patronals, sindicats, universitats i altres administracions. L'associació vol impulsar la indústria, fomentar l'ocupació i millorar la cohesió social al territori. A la trobada d'avui s'ha presentat un estudi sobre el futur de la indústria de l'automòbil a l'àrea metropolitana. Bona nit. Aquesta és una de les imatges que ens ha deixat la jornada. Un dimecres on també s'han produït altres notícies destacades. Com sempre, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. La socialista Dolors Conde és la nova alcaldessa de Castellbisbal. Conde substitueix en el càrrec Conxi Llurba gràcies a un acord Convergència i Unió PSC que establia un relleu d'alcaldia a mig mandat. L'Ajuntament ha iniciat les obres als jardins de la Casa Alegre de Sagrera per millorar l'accessibilitat per a persones amb mobilitat reduïda. S'eliminaran els esglaons i es posarà una rampa. El setè cicle escenes locals s'acaba amb 1 miler més d'assistents que l'any passat. S'han registrat gairebé 3.900 espectadors amb una ocupació del 71% dels espais programats. Terrassa ha acollit avui la reunió del Consell del Pacte Industrial de la Regió Metropolitana de Barcelona. A la trobada s'ha fet una crida a potenciar la indústria de l'automòbil, un sector que, asseguren, pot ser determinant pel futur econòmic del nostre territori. El Pacte Industrial de la Regió Metropolitana crearà una agenda vinculant per a institucions i agents socials per afavorir i impulsar la reindustrialització automobilística a l'àrea metropolitana. L'entitat ha fet un estudi sobre el sector de l'automòbil que, entre d'altres dades, conclou que un fabricant de vehicles es subministra d'entre un 70 i un 80% del mateix territori on està instal·lat. Així s'ha exposat en el 18è Consell General de l'Associació que s'ha reunit aquest dimecres a Foment de Terrassa. Catalunya, per les circumstàncies que té, i sobretot la regió metropolitana, pel nivell d'enginyeries, pel nivell d'innovació, per també l'hàbit de treball amb tot el sector del motor, no només l'automòbil, sinó també les motocicletes, elements d'atracció, com per exemple històricament el tren, té una capacitat molt important, possiblement sigui de les regions del món, amb més capacitat de liderar el sector de la mobilitat que comprèn l'automoció, que comprèn també els sistemes intel·ligents de mobilitat i que comprèn també tot el que fa referència al disseny. L'objectiu del pacte és dissenyar estratègies per potenciar la indústria ja existent, però també atraure noves oportunitats que afavoreixin tots els sectors industrials. El sector de l'automòbil també hem de dir que també està en una certa reconversió i el futur la marcarà amb les noves tecnologies. És un sector que de molt de temps s'està, diguem-ne, reinventant, perquè és un sector molt actiu i en aquest cas aquí s'hi pot contribuir molt a través també de les empreses ja existents, no? Terrassa és un dels 45 ajuntaments que forma part del Pacte Industrial de la Regió Metropolitana de Barcelona, gairebé des dels seus inicis l'any 1997. L'entitat va néixer per configurar una aliança estratègica per impulsar la competitivitat de la indústria i fomentar l'ocupació en el territori. I tot des de fora de les institucions i amb les aportacions empresarials, sindicals, universitats, entitats vinculades al desenvolupament econòmic, però també de les institucions, les quals formen part del pacte. Més coses. La socialista Dolors Conde és la nova alcaldessa de Castellbisbal. El relleu és fruit d'un acord entre Convergència i Unió i el PSC. Aquest dimarts s'ha celebrat el ple municipal per fer efectiu el canvi al capdavant de l'alcaldia. Nou relleu en l'alcaldia de Castellbisbal. Fruit del pacte de govern signat el febrer del 2012 entre el PSC i Convergència i Unió, la socialista Dolors Conde torna a ser l'alcaldessa del municipi en substitució de la nacionalista Conxi Llurba. Just abans del ple de possessió del càrrec, s'ha celebrat el de renúncia de Llurba. Dolors Conde ja va ser alcaldessa de Castellbisbal entre 2007 i 2011. Les eleccions de fa dos anys les va guanyar el PSC, però sí ho va pactar amb Alternativa de Castellbisbal per canviar el govern. Vuit mesos després d'aquest pacte, sí ho va donar l'acord per trencat i va pactar amb els socialistes amb el compromís de cedir-los la vara a mig mandat. Al ple d'aquest dimarts, Alternativa de Castellbisbal ha definit el canvi de govern com un acte de traïdoria. Aquest darrer any ha estat molt marcat per la bona sintonia política i personal entre Dolors Conde i Conxi Llurba, una situació que totes dues confien mantenir.
Torno a tenir l'honor, l'enorme responsabilitat i em sento molt orgullosa de ser la vostra alcaldessa. Vull treballar per tots i totes vosaltres, com sempre he intentat treballar pel nostre poble, tant quan he estat governant com quan he estat a l'oposició, sempre amb dedicació, honestedat i transparència. Aquestes paraules, aquests valors, sempre m'han acompanyat perquè els porto molt arrelats. Per mi és un veritable plaer aquest dia. No he de fingir que hi ha una part de dolor, perquè hi ha aquella cosa de que, carai, no? Perquè 2 anys tots sabem, i és que han governat i que governen, que són molt pocs, molt poquets, i per tant hi ha aquesta cosa, però per mi és un honor, perquè és un pacte que arriba a terme, com toca. Gràcies a què? Pues a lo que hem posat cadascú de nosaltres. Tots, sense excepció. Sense excepció, les 10 persones que integrem l'equip de govern. I això és un privilegi. Tot i el relleu en l'alcaldia, el govern de Castellbisbal mantindrà les prioritats de govern. Aquestes passen pel foment de les polítiques d'habitatge, cohesió social, fiscalitat justa i ocupació. I la secció del PSC al Vallès Oest ha presentat la campanya Perquè volem viure amb dignitat, una iniciativa que es farà a nivell de tot Catalunya. L'objectiu del partit és impulsar un gran pacte polític i social contra l'atur i la pobresa. El Partit dels Socialistes de Catalunya ha posat en marxa la campanya Perquè volem viure amb dignitat. La presentació s'ha fet simultàniament a diversos punts del territori. La Federació Vallès Oest ha triat el cap de Can Tries. L'objectiu és aconseguir un gran acord polític i social contra l'atur i la pobresa. El govern de la Generalitat, Convergència i Unió, juntament amb el seu soci d'Esquerra Republicana, doncs d'alguna manera capitalitzen el missatge en el monotema. La independència, el referèndum, i sembla ser doncs, que en el país no passi qualsevol altra cosa més important que aquestes, i llavors nosaltres volem centrar el debat en un altre lloc, realment el que està passant a la Catalunya real, a l'impacte que té la crisi en moltes i moltes famílies. El PSC proposa a totes les forces polítiques, institucions i agents socials articular un pla de xoc contra l'atur que impliqui la derogació de la reforma laboral, que inclogui mesures adreçades als aturats de llarga durada i plans d'ocupació per a persones aturades sense prestació. Pel que fa a la pobresa, la campanya marca 3 línies vermelles. Ningú sense cap ingrés amb l'impuls de la renda garantida ciutadana, cap família sense llar amb la modificació de la normativa d'habitatge i ningú sense aliments. El PSC demana garantir 3 àpats als infants en risc d'exclusió, evidentment, una reforma de les beques menjador reforçament del servei social i entitats i l'establiment d'una targeta compra per adquirir aliments bàsics en un entorn normalitzat, com poden ser els supermercats o les botigues del barri. Els socialistes també donen recolzament a la recollida de signatures per la iniciativa legislativa popular per a una renda garantida ciutadana. Per la seva banda, Sant Cugat ha presentat avui el seu pla estratègic de turisme. El document vol potenciar els valors més importants del municipi, tot plegat amb la intenció que els visitants s'emportin una bona experiència. Des de l'Ajuntament de Sant Cugat expliquen que la cultura, l'esport, l'universitat o bé l'entorn natural són alguns dels punts forts d'aquest document. Un pla que compta amb el suport de la Diputació de Barcelona. La redacció del pla ha anat a càrrec de la consultora Tangible i ha comptat amb aportacions de comerciants, empreses i també de diferents entitats de la ciutat vallesana. I marxem ara fins a Ripollet. La Unió de Botiguers del municipi ha posat en marxa una campanya ben original. Es tracta de la Fira de la Passeta. Fins al 15 de juny, els clients d'aquests comerços podran pagar els articles amb pessetes. Ja fa 11 anys que amb l'arribada de l'euro, les pessetes van deixar de tenir valor monetari. Els ciutadans van intentar desempallegar-se de bitllets i monedes que ja no tenien valor i canviar-los per euros durant els 6 mesos de convivència de les dues divises. Però a moltes persones els van quedar pessetes en algun calaix o a la butxaca d'una jaqueta que no s'han posat més. A Ripollet volen donar a tothom la possibilitat de treure's les pessetes de sobre. Durant 15 dies, els primers de juny, un centenar de comerços del municipi accepten pessetes. Això sí, el canvi es tornarà en euros. L'Antoni ha comprat una joguina que val 3 euros i l'ha pagat amb un bitllet de 1.000 pessetes. I jo le devuelvo 3 euros. Pues mira, comprar, como ha salido esto de las pesetas, de cambiar las pesetas, pues yo tenía un billete de 1.000, pesetas y he pensado, pues mira, voy a comprar una muñeca y casi cambio las 1.000 pesetas. Sí, en petites quantitats, perquè bueno, la gent venia amb millet de 1.000 pessetes o una moneda de 2.000 pessetes, això són quantitats petites, el que la gent té.
La veritat que molt bé. O sigui, la veritat que ha fomentat que la gent tregui la peseta, com es fa el canvi, fem el canvi, i doncs està molt bé. La campanya l'ha organitzat la Unió de Botiguers de Ripollet. Gairebé tots els seus associats s'hi han adherit. A data d'avui, molt positiu, perquè d'entre, ja et dic, d'entre els 89-90 que participem, soc conscient i coneixedora que a data d'avui més de 20 botigues han recollit pessetes. No grans quantitats, però a moltes han anat recollint pessetes i l'experiència per part dels botiguers és positiva. Quan acabi la campanya aquest diumenge, la Unió de Botiguers de Ripollet portarà totes les pessetes a la sucursal de Barcelona del Banc d'Espanya. A banda d'aquesta iniciativa, tots els ciutadans hi poden seguir canviant pessetes per euros indefinidament. I a Terrassa, els jardins de la Casa Alegre estaran tancats durant dues setmanes. I és que aquests dies l'Ajuntament fa obres per millorar l'accés a les persones amb mobilitat reduïda, uns treballs que s'allargaran fins al proper 25 de juny. L'Ajuntament de Terrassa ha iniciat aquesta setmana obres als jardins de la Casa Alegre de Sagrera. Els treballs han de permetre una millora de l'accessibilitat per a persones amb mobilitat reduïda. Fins ara, l'accés als jardins eren esglaons que no permetien el pas a les cadires de rodes. Ara aquests esglaons s'enderrocaran i es posarà una rampa. La rampa, però, no s'ajustarà totalment als preceptes sobre accessibilitat. El fet que els jardins siguin un espai protegit, inclòs el catàleg històrico-artístic, no permet fer-hi obres que alterin substancialment el seu aspecte. D'altra banda, també s'instal·laran dos col·lectors als passejos centrals per tal d'afavorir l'evacuació de l'aigua de la pluja. Els interceptors que aporten l'aigua als col·lectors estaran coberts per unes reixes especials que permetran la circulació amb cadira de rodes. També s'afegirà una resina als paviments per afavorir el passeig de persones amb mobilitat reduïda. Els jardins estaran tancats al públic mentre durin les obres, que s'espera que acabin el 27 de juny. D'altra banda, aquesta setmana s'acabaran els treballs de manteniment de la coberta de la Casa Alegre de Sagrera per tal que no hi hagi filtracions d'aigua quan plou. I avui s'han entregat els diplomes del curs de català per a persones nouvingudes, una iniciativa de la Fundació Mina d'Aigües i del Centre de Normalització Lingüística. La intenció és fomentar l'aprenentatge del català entre aquest col·lectiu. Aquestes són les 14 persones que han fet aquest any el curs de català de grau bàsic 2 per a persones immigrades. És a dir, han completat 90 hores lectives d'aquesta llengua i acaben de rebre el diploma que ho acredita. Van néixer al Marroc, a Nigèria, a Sud-amèrica o a països del centre d'Europa, però volen aprendre la llengua del país que els acull per diferents motius. M'agrada molt la curs i aquesta cerimònia. És per ampliar el meu coneixement en el meu ambient i més realitzar l'integració de manera més àmplia. Per la professió, per la meva professió, i perquè és una llengua més i és cultura. Aquests cursos els imparteix el Centre de Normalització Lingüística de Terrassa i Rubí i estan subvencionats per la Fundació Mina d'Aigües de Terrassa. A Terrassa es parlen, i vosaltres en sou protagonistes, més de 70 llengües. Això també és una riquesa que té la ciutat, que té el país. I en temps difícils, tot allò que puguem aportar al nostre coneixement és una inversió personal. Satisfet, perquè crec que anem assolint mica en mica els objectius que ens havíem fixat d'anar possibilitant, doncs, que persones de diversos orígens, diverses procedències, pugueu tenir, com a mínim, uns coneixements bàsics de la llengua catalana. L'acte de lliurament de diplomes ha comptat amb la presència de l'escriptora Maria Barbal, guardonada amb el Premi Nacional de Literatura Catalana i la Creu de Sant Jordi, entre altres. Quan alguna persona que ve de fora aprèn el català, per nosaltres és com la igualtat amb aquesta persona, per damunt d'altres trets. La Fundació Mina subvenciona aquests cursos de català per a immigrants des del 2006. Fins ara han seguit les classes més de 300 persones. La Fundació ha aportat uns 42.600 euros. I avui obrim els esports parlant de futbol. I és que al Sant Cristòfol s'esperen molts canvis per la propera temporada. De moment, el club parroquial ha donat la baixa a 8 jugadors. El porter Carlos Morales és un dels components de la plantilla que no continuarà. Tampoc els defenses Jordi Hernández i Jordi Torres, els migcampistes Jordi Puncic i Xavi Lordán, ni els davanters Xema, Rubén Soler i Javi Ruiz.
Al llarg dels propers dies s'esperen més moviments en el capítol de baixes i altes. De moment, tot sembla indicar que pujaran al primer equip 4 jugadors del juvenil. I males notícies per l'escola de futbol Bonaire. El conjunt agarenc ha quedat fora del campionat de Catalunya en 3 categories, entre elles el primer equip, que també ha quedat fora d'aquesta competició. L'escola de futbol Bonaire ha quedat eliminat del campionat de Catalunya en 2 categories. Diumenge les seves instal·lacions van acollir una de les semifinals cadet infantil que enfrontava el conjunt agarenc amb el Manlleu. Va ser un partit molt obert amb alternatives i amb molts gols, fins a 12 en total. Les osonenques es van avançar amb 2 dianes d'Ariadna Llivina, una d'elles en un discutit penal, però el Bonaire va saber reaccionar molt bé. Safaya El Mansouri i Marina Parés van equilibrar el partit i fins i tot les terrassenques es van col·locar amb 2 gols d'avantatge 5-3 a l'inici del segon temps. Però 4 gols en 25 minuts del Manlleu li van acabar donant la victòria per 5-7. Les osonenques s'enfrontaran a la final amb l'Espanyol. Precisament el conjunt blanquiblau també va accedir a la final en la categoria Levin Benjamí Prebenjamí. En la semifinal disputada a Terrassa, l'Espanyol va guanyar per un clar 0-5 a l'escola de futbol Bonaire. 4 gols en el primer temps van encarrilar la victòria i el passi a la final, on es trobarà amb el Sant Gabriel. Aquesta no va ser l'única notícia negativa pel Bonaire, perquè el primer equip va quedar eliminat als 8ens de final de la Copa Catalunya. L'equip de Dani Oréndez va perdre per 4-3 al camp de l'escola comarcal Les Garrigues. Les agarenques van encaixar un 4-0 d'inici que Laura Caballero amb un hat-trick va maquillar en el segon temps. S'acaba així la temporada per la primera plantilla, que després del descens a la Lliga tornarà a jugar l'any vinent a la categoria preferent. I el club de futbol Mata de Pere ha organitzat la segona edició del Memorial Josep Colomer. D'aquesta forma, l'equip s'ha acomiadat de la present temporada. 500 jugadors de diferents categories i procedents de diversos clubs van participar del torneig. Els anfitrions es van adjudicar el títol en 9 categories. El Manresa es van portar 2, la de cadet i la juvenil. El Barcelona va guanyar en la B 2001 i el júnior en Prebenjamí 2008. Durant el torneig, el Mata de Pere va homenatjar les figures de Josep Colomer, Carles Boatella i Pere Simón, exjugadors del club que han mort. A més, es va retre un homenatge als jugadors d'hoquei Pol Amat i Albert Sala, molt vinculats al municipi i que s'han retirat de l'alta competició. I acabarem amb natació. Carla Campo participarà als Jocs del Mediterrani amb la selecció espanyola. La terrassenca disputarà els 50, 100 i 200 papallona, a més del relleu dels 4% estils. Carla Campo és una de les 18 integrants de la selecció espanyola de natació que participarà del 21 al 25 de juny en els 17ens Jocs del Mediterrani que se celebren a Mersin, Turquia. La nadadora del Club Natació Terrassa disputarà les 3 proves de papallona, 50, 100 i 200 metres, així com el relleu del 4% estils. Campo, doncs, afronta la recta final de preparació pels Jocs del Mediterrani després de fer un bon paper en el míting internacional de Monte Carlo, celebrat aquest passat cap de setmana. La nadadora barcelonina va acabar cinquena en els 200 metres papallona. La seva participació a la capital monegasca ha evitat veure-la en acció en el Trofeu Internacional Ciutat de Barcelona, que ha començat aquest dimarts a les instal·lacions del Sant Andreu. 4 nedadors del Club Natació Terrassa han competit en la primera jornada. Carles Faro, 18è en els 200 papallona, ha aconseguit la millor actuació de la delegació garenca. Millors resultats, però, va aconseguir en natació en el 32è Trofeu Ramon Barrera, que es va disputar dissabte a Reus. Carla Mitjavila va sobresortir amb 2 victòries en els 50 metres esquena i els 50 lliures. També van pujar a l'esglaó més alt del podi Carla Muñoz i Beatriz Bosch, els 50 metres braçà i els 50 papallona, respectivament. Aquest dimarts s'ha presentat una nova collita del Martialis. És el tercer any consecutiu que es presenta aquest vi vallesà, una iniciativa del xef Artur Martínez i del sommelier Rafael Blanco. El xef del restaurant Capritx, Artur Martínez, i el sommelier de la terrassa del museu, Rafael Blanco, presenten la nova edició del seu vi Martialis 2012. Representants de les oficines de turisme comarcal i municipal i membres del sector i del projecte Terrassa Gastronòmica han assistit al celler de Can Morral del Molí, entre Ullastrell i Abrera, per presentar un vi de producció petita que agradi a tothom.
I aquest any hem volgut fer una mica, buscar una mica, fer alguna cosa més especial i vam comprar una barrica de roure francès d'alta gamma, de lo millor que hi havia al mercat, per poder millorar el Martialis que tenien de l'any passat. I jo crec que ho hem aconseguit. El primer any era un vi bastant senzillet, amb poca estructura i molta frescor, que jo el recomanava sobretot per fer un aperitiu i poca cosa més. I en canvi ara hem aconseguit una estructura i un volum en boca que és un vi que acompanya molt bé el menjar ara. Aquesta és la tercera col·lecció sorgida de la barema del passat mes de setembre, de la qual se n'han fet 1.200 ampolles, més el doble de la primera producció i 200 ampolles més de la collita de l'any passat. I cada any anem perfilant, arrodonint doncs, aquest vi i anem trobant les seves peculiaritats, sobretot aquest clima, aquest terra que té Ullastrell, que té aquesta finca en particular, la vinya d'en Xesc, i a més nosaltres de mica en mica anem veient quin perfil de vi volem i cada cop volem un vi més natural. Jo crec que el nostre objectiu és fer cada cop un vi més natural, amb menys quantitat de sulfit, possiblement l'any que ve doncs, ja no tindrà res de sulfit, fermentat amb llevats autòctons, és a dir, anem cap a un vi més salvatge. La varietat de raïm Xarel·lo és la base del Martialis 2012, elaborat amb productes naturals i amb una mínima intervenció en el producte final. D'aquestes vinyes, de més de 60 anys, gairebé se n'han recollit 2 tones de raïm. L'orientació sud-oest, la marinada i una bona selecció dels brots donen com a resultat un vi jove que vol recuperar la tradició vitícola de la comarca. A l'acte també s'ha fet pública l'elaboració d'un cava Martialis. I d'altra banda, aquest cap de setmana ha finalitzat el cicle Escenes Locals. En aquesta edició, a Terrassa s'han representat 20 espectacles a diferents punts de la ciutat, tot plegat amb un increment important de la xifra d'espectadors. Valoració molt positiva de l'Ajuntament de Terrassa a la 7a edició del cicle de teatre Escenes Locals, que ha finalitzat aquest cap de setmana amb un miler més d'assistents que l'any passat. En el conjunt de les 20 representacions s'han registrat 3.878 espectadors, amb una ocupació del 71% de les sales o espais programats. En aquesta edició també ha augmentat el nombre de companyies participants en el cicle, amb la incorporació de 4 de noves: La Retallada, El Social Juvenil, Fargam Teatre i Terques. En total han actuat 18 grups que tenen en comú el fet d'estar formats en gran part per persones joves, cosa que augura un bon futur per al teatre de la ciutat. Escenes Locals 2013 s'ha realitzat entre el 9 de març i el 8 de juny als centres cívics municipals, a casals de barri i a sales teatrals ubicades a diversos barris de la ciutat. La programació ha estat força variada, amb obres de diverses temàtiques i gèneres, des de la comèdia al drama, la tragicomèdia, el musical i el cabaret. Escenes Locals és un projecte de difusió del teatre amateur que es fa arreu de la ciutat amb l'objectiu de donar a conèixer el treball de les companyies locals. I els expliquem ara que Rafael Aróztegui ha cedit el seu fons fotogràfic a la ciutat. L'acte de donació s'ha fet aquest dimarts a l'Arxiu Tovella. Es tracta d'un fons de més de 500 reportatges i fotografia d'estudi que supera els 20.000 negatius de diferents formats. La Fundació Arxiu Tovella Terrassa es farà càrrec a partir d'ara d'aquest important material d'imatges. Rafael Aróztegui ha estat un dels fotògrafs més importants de la ciutat en els últims anys. Es va jubilar el passat mes de desembre després de 49 anys de servei professional. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins demà a la mateixa hora. Recordin, això sí, que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i a la ràdio municipal. A més, també ens poden seguir a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.